Sigueu tots benvinguts i benvingudes a l'acte de commemoració del 110è aniversari del Club Esportiu Júpiter. Quan anaves al Júpiter era una cosa especial. I ho dic amb tota la sinceritat. I amb aquella edat no te n'adones del per què, no? Però, ostres, anaves al camp del Júpiter, no? Jugaves contra el Júpiter. Tot i així, el Júpiter és un equip que no només mira enrere, perquè cal fer memòria i no oblidar, sinó que també mira endavant i té ben clar que ha arribat l'hora del futbol popular, del futbol de barri. En l'equip de futbol inclusiu i sobretot és donar les gràcies a un club tan gran i amb tanta història com el Júpiter per l'oportunitat que donen als nostres nanos i les facilitats perquè facin esport. Sí, vam començar sent un grup de noies inexpertes en el futbol. El futbol femení al Júpiter ha crescut molt, ara ja som 4 equips, cada cop anem creixent més i més, ens donen més oportunitats i estem molt contentes. Obert a tothom, una fantàstica eina d'integració que els nouvinguts i una nova referència entranyable per tothom que vulgui formar part. Com deia una cèlebre frase de John Kennedy, que podem adaptar tots els ordres de la vida i també al nostre club, més val que no es preguntin què pot fer el Júpiter per nosaltres, sinó què podem fer nosaltres per servir i millorar el Júpiter. Moltes gràcies a tothom. Visca el Júpiter!